Radio Televisió Alcalà al Gossebre. Un mig de comunicació que vol estar al teu costat. Això és de l'associació. Saps? Gràcies. De res. Què vol dir això? Què venen a vos part de l'eix exòtics, vostès? Així no més exòtic, nosaltres. Ja està bé, ja està bé. Thank you.
Gracias.
Marta. Sí, pero que nos primer vamos con triante. Ara voy, va! Ai, Durain! I no voy dopao, eh? I no voy dopao. Estos ciclistas, como iban todos, eh? Como iban todos. Hombre, me he tomado dos cervecitas. ¿Eso es doping? ¿Dónde vas dopao? ¿Eso es doping? Dos cervecitas no es doping, ¿no? Ara voy! Buenas tardes, Joaquín. ¿Cómo va això? Sí, senyor. I des de quan esta afició? Oi, des de que tinc necessitat. Està content de la fira? Sí, molt. The Madness. Un pas al final. Nos han criado en el campo y no saben ni los caminos. Creo. Los meus chiquets se res, que eren tots xicotets. Una botella a la calle. Això va llamar l'atenció. Tornem al recinte, als estands
del San Isidre Llaurador, ací al Passeig de Marruecos. Després de les imatges de les motos que vostès han vist, el progrés ha passat. Antes se fien carros, i assenyant dos carreters a l'antiga usança del Clatxes Verd. Dos que en queden, Juan Antonio Bosch i Juan Antonio Bosch. Ell, diu el fill, Junior, que és ell, però també este carro crec que el van fer entre els dos, no és així? Sí, sí. Hores, quantes les van portar així? Ai, pues no ho sé, no ho van comptar. El que costàs ja van, com tenien que fer-ho tot, nosaltres, ferro i tot, pues sí, però no hi havia cap urgència. A ratos, sí, quan venia bé. I hores? Calculeu les hores? Ai, pues no ho sé. L'any 60, en una setmana, el fiem un pare a un carro. Però ara, després, va ser preparar-ho tot. Crompa soldadura i un que encruza, màquina de foradar, de tot, ferramenta, per roscar, de tot, claro. Media Juan Antonio, el carreter, no sé per mi, que en els anys 60, fa 54 anys, un carro valia 1.000 duros, 30 euros d'avui en dia. Era aixina? Sí, sí. La meitat de lo ferrer, quasi més o menys 500 i 500. Venia a ser igual paregut. I un tractor, i un tractor volia com 30 vegades un carro. I ne van fer, quan va vindre a Aurelio un, que volia un poc especial tot, va valdre 1.200 euros. Oh, i allò era fora de sèrie. Aurelio, lo de sogre de Burnyó. Tu, sí. Tu vas pillar ja al final de l'expansió dels carros, no, perquè ton pare... Tu... Els 14, els 30 anys. No pares de fer carros? Sí. I als 30 anys vaig fer-me fuster perquè va fallar ja tot l'any 60. Te mories de fam els carros, ja no manava ningú res, claro. I passem la paraula al fill, que també, que també és carreter, també és carreter i fuster, òbviament. Però ha sigut un gust per la teva part recordar el que és un carro, perquè si no ho fas tu o inicies a ton pare, se perdia. No, home, fi anys que anem de tra, el meu germà allò, i l'anem també perquè fem un carro, a veure com se fien i el que costava i veure-ho i avant. I a l'últim, doncs, a poc a poc, en un, dos anys més o menys, treballant només una setmana, dos dies, dos ratos, doncs se va anar fent a poc a poc i avant. I el 2009 ho vam acabar per la fira. I en esta unitat, en este carro, en esta unitat, en este carro, fin, o fareu una altra unitat? No, n'hi ha un amb estat, està la caixa, les rodes i falta acabar-lo. Pues a ratos, quan vindrà bé, se farà allà abans. Això és un mandau, és un recau, no, és un encàrrec? O... Pa casa, pa casa. Pa casa ja. Què dies tu de morir-te, què dies tu? Morir-me, vaig al Faranells. Tu eres com un cul de morter. Sí. Quin material vau gastar per fer este carro? Ai, pues, bueno, les barres són de Fresno, lo cubo de Carrasca, los rayos y de roble. Antes ho feien de Carrasca tota la roda, però ara Carrasca com no hi ha, i si talles te tanquen, a la presó no es pot. I la caixa de fats, i el ferro ja va, allà, que diem, ja està. Així en este poble diu la història, diu la llegenda, que un home, un vi, va fer un carro a la falsa i no va poder traure. A vosaltres us va passar també? Això, no, home, això ho diu la gent, no sé si és veritat. Un vi d'este poble va fer el carro a la falsa. No sé si és veritat. Això ho he sentit jo a vegades. Bueno, pues, tras des paraules despedim a estos artesanos, sí, que en queden pocs. Gràcies, Juan Antonio Bosch. Pues sí, home, de no res. I a tu, artesano, anys que te quedon. Vale, gràcies a tots. Com s'ha de fer, que ell sap de què va. Farem les gràcies, reiterem les gràcies. Radio Televisió Alcalá Alcosebre. Un mig de comunicació que vol estar al teu costat. Pitarc patrocina l'emissió de la Festa de Sant Isidre 2014. Sense cap dubte, l'estand més gran d'esta fira de Sant Isidre Llaurador 2014 és este de Cal Pitarc, tomata de penjar, autòctona i d'importació del part sud d'Espanya. Gràcies per atendre-nos, pare i fill, Cal Pitarc. Este va ser el pioner de la tomata, quizás, i el fill ho ha heretat. Cal preguntar, quizás, primer al fill, la producció que arribo a fer cada any de tomata, que veiem dones penjant, quants quilos són? Pues solem fer sobre un milió i mig de quilos a l'any de tomata de penjar, procedent de... Primer agarrem la tomata del poble,
i després de tot això acaba pues, en Almeria, comprem la tomata, que tenim agricultors allí en invernaderos que ens fan tomata de penjar. I ara recentment has plantat unes grans extensions. Quantes plantes tens avui en dia pues, en els bancals? Ja estem a punt de canyar, suponc. Pues sí, hem plantat allà sobre unes 22.000 plantes de tomata de penjar. I com calcules que s'està presentant la temporada? Pues la temporada, això tot ho té que dir el temps. Si van bé les tomateres, pues se collirà, si no, pues mira, ens tocarà fer-les una altra vegada o comprar en Almeria, que ja ho tenim clar, allí baix. Bé, este és el mestre, vull dir que el professor i tu és el mestre, no?, d'alguna manera. No, jo en veritat no soc ningú mestre, però m'ha ensenyat la cosa de que ens han dedicat a l'agricultura i han tingut este de so de fer tomata de penjar. Ara sí que tinc que añadir una cosa, la tomata de penjar antes era d'ací d'Alcalà pràcticament, i ara pues s'ha anat allà a Almeria i Múrcia, i allà, claro, és normal, una planta fa 12 quilos, i així en fem menys. Ara, en qualitat, així en Capicorp, per exemple, és excepcional la qualitat que n'hi ha. Diferència molt d'una cosa en plàstic que una cosa a la intempèrie. I això és el meu punt de vista. Moltes gràcies. No acaba. Estàs conforme com el teu alumne fa les coses en la tomata? Sí, jo estic conforme, claro, sí. Totalment conforme. I que siguis que la cosa, vale. Quizás ja va acabar, n'hi hauria que dir, esta fira content? Sí, contentíssim, sí. A part de les altres fires que hem tingut, en l'IFEMA de Madrid i en Berlín també, posant el dispensador, la patent que tenim, entre el meu germà, mon pare i jo, pues estem molt contents d'esta fira també. Ja estem d'ací 4 dies, passat l'octubre, i la fira monogràfica de la tomata de penjar d'Alcalà, que se porta a terme ací al voltant de l'església. També hi serem, també. Notifiques que hi seràs? Sí, home, sí. Ho afirmo. Donem les gràcies als Calm Pitar. Vale. Moltes gràcies a vosaltres. Ja per tancar aquest tall d'entrevistes, aquest bloc d'entrevistes, ací en el Passeig Marruecos, en esta fira 2014 de Sant Isidre Llaurador, que menys que entrevistar a la casula dependenta de Calm Pitar. Buenos días, Corina, gracias por atendernos. Buenos días, Chimo, ¿qué Corina, tal? Corina es de ascendencia romana, porta muchos años en Alcalá de Xisbert y, dime, hoy la feria y ayer ha sido un correr continuo de gente. ¿Cuál ha sido el producto que más has vendido? Ha habido mucha venta, estamos muy contentos. Se ha vendido un poco de todo, de la fruta, de verdura, también cerezas. Y damos las gracias por la gente que ha venido a comprar y también al ayuntamiento por organizar esta feria. Y nosotros te damos gracias por atendernos. Muchas gracias a vosotros también. Chao, Corina. Adiós. Tal como estaba en el programa de así, de este pueblo, San Isidre Llaurador, en Efici Censal, lo que es en las antiguas escuelas del carrer La Folla y anteriormente Casa Sala, Edifici Casa Sala, avui batejat com Edifici Censal, se porte dins una poliexposició, és a dir, una exposició de molts temes. Hi ha una frase mundial que diu: vale más una imagen que mil palabras. Atenem-nos a aquest conte, anem cap a dins. Thank you.
tal com us havia anunciat, en esta poliexposició a Cinc Edificis en Sal, hi ha diverses exposicions, com vostès han vist, Buenos Aires, recuperació de mobles, restauració de mobles, i la càmera acaba d'entrar aquí a l'oficina, quasi a l'estand de les bolilleres i les dones que borden així en el Clatxes Verd. I és obvio, no se pot evitar recabar l'opinió de la presidenta de les bolilleres d'Alcalà, Rosamari Llorenç d'Oriente, crec. Sí, ho he dit sí. Bé? Llorenç l'Oriente. Gràcies. Bé, des de l'última entrevista que vaig fer-li a esta presidenta, que va ser en juliol en Sant Antoni de Cabicorb, a la festa de Sant Antoni de Cabicorb, ha passat temps. Rosamari, teus el micròfon, que ha evolucionat, que han llegut de nou en estos 7-8 mesos des de Sant Antoni de Cabicorb fins avui en l'associació? Bueno, pues nosaltres el que fem en l'associació és labors, totes labors tradicionals, com és el bolillo, són vainiques, són bordats, ara també estem fent patchwork i cosetes així. Després, pues, los fins de setmana, los diumenges, quan anem a altres pobles a fer altres trobades que ens inviten, conforme nosaltres avui, pues, hem invitat també als pobles veïns. I vos superen les altres associacions? Mos superen, bueno, n'hi ha de tot, n'hi ha qui mos supere i n'hi ha pues, que mos iguale i n'hi ha que no mos igualen. Ahir hi ha uns vestidets que vostès veuran després, hi ha uns vestidets, pots escriure'm de què se traten? Pues bueno, estos vestidets són de dos xiquetes que les abueles, en tota la il·lusió, l'han fet ara per a la festa dels desemparats. I els han portat a la festa dels desemparats el diumenge passat i ara pues, els han exposat així perquè estan fets així als cursillos. I esta nit a la torna dels desemparats se'ls posaran? Pues, no sé si se'ls posaran perquè són xiquetes xicotetes que tenen més eix i, clar, a aquesta hora de nit pues, és una miqueta pesat per les xiquetes. Però el diumenge passat els van lluir per tota la professor, tot el matí. Quants membres femenins per suports són els que conteu en l'associació de bolilleres d'ací al Clatxes Verd? Pues, bueno, nosaltres voldríem ser més sòcies perquè, clar, quan més persones són, quan més socis són, millor per a l'associació i per a totes, però som 60 socis, però totes col·laboradores, totes. Totes perquè avui mateix a la trobar, pues totes... Què te passa, t'emociones? Tranquil·lis, el cas és una televisió local. Pues bueno, totes han col·laborat molt i en tot. Ja està. Te dono les gràcies, estàs emocionat, ja m'ho explicaràs per què. Vale, gràcies. Ara anem a fer les imatges de tot el que queda per rodar. Molt bé. Això que hi ha si veus estos mantenillos, explica-me-ho. Bueno, doncs pues això són unes caputxetes de batets que estan fetes en vainiques, molt bonico, i la putilleta de bolillo. Això és la tovalleta, això també és una tovalleta conjunt en esta caputxeta, i això és un llançolet de cuna, que és molt bonico. Quasi que totes aquestes cosetes són de criaturetes, de pels batets. Dis. Això és un davantal i toqueta, que també està fet en vainica, calat en vainica i la puntilla de bolillo, perquè ho lluïsquen les xiques joves quan ixen a les professors. Ara passem als vestidets que antes me dies. Això hi ha un munt d'hores de feina. Sí, aquests vestidets és un vestit clàssic de valencianeta, en les sabatetes també, les espardenyetes, les han fetes forraetes. Després, aquestes altres labors són de tul bordat, que són també un davantal, una toqueta, i això és una mantilla. Això és un palmito que falta ficar-li les varilletes, conforme este, que este ja està muntat.
si se podrá mirar. Mira. Estos palmitos son de bolillo y también porten mucha faena. Este, sobre todo, porten mucha faena. Això són uns jocs de tovalles, també fet amb vainiques i puntilles de tu. Ai, perdó, puntilles de bolillo. Les tovalles és de fil, són de fil. Això també és molt bonic, porten molta feina. Este és el mateix. El mateix en un altre dibuix. Vale. Pues ara això és patchwork, que és un mantelet de Nadal, un tapet de Nadal. Això és una manteta pacuna, una bolsa, això també són unes colxetes, una colxeta pa llit. I este també és un mantelet de Nadal. La falla del Alcalá, la mierda del mojón, che. Ahora va. La falla del Alcalá. Aquí, sacanos aquí. Vale, vale. Aquí. Estimats televidents, salutacions. I salutacions per despedir-me de vostès. Ja són, han tocat les 3 al campanar del nostre poble, d'avui diumenge, 18 de maig, i ja, la fira està ja al caure, fins a la nit. I a la nit, el que ens queda per reportar, per trobar-los a vostès a les seves cases, el reportatge de la nostra patrona tornant a la seva basílica, la Mare dels Desemparats, avui és la tornar. Serà al voltant de les 9 de la nit, i este mitjà de comunicació, la seva televisió, Televisió Alcalá del Cossebre, us ho portarà a les seves cases. Res més. Salutacions i siguin feliços.